Gràcies a tots, al COAM, per invitar-nos. Jo soc la Clara Soler, que soc tècnica responsable de pèrdues i malbaratament al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació, i us parlaré sobre la nova llei de malbaratament alimentari a Catalunya. Llavors, dir-vos que he hagut d'actualitzar la presentació respecte a la jornada que vam fer al CEP, perquè els tràmits parlamentaris han avançat ràpidament i sembla que demà s'aprovarà la llei al Parlament a les 3, si tot va bé. Llavors... No funciona? Sí. Aquí no? Ai, com es sent? Vale, espera. Llavors, primer parlaré de l'estat actual de la tramitació de la proposició de llei sobre la reducció del malbaratament alimentari. Després parlaré sobre els principals aspectes que tracta la proposició de llei. També faré un petit resum de com s'ha treballat aquesta proposició des del govern. I finalment una pinzellada de l'estratègia sobre aprofitament dels aliments que tenim des del DARP. Llavors, primer dir-vos que aquesta proposició de llei sobre la reducció del malbaratament alimentari la va entrar el grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar al febrer del 2008, però cal recordar que al març del 2016 el grup parlamentari socialista ja havia presentat la proposició de llei sobre l'aprofitament de l'excedent alimentari, que va decaure a l'octubre del 2017 juntament amb la finalització de la legislatura, com tots sabeu. Llavors, al febrer del 2018 es torna a presentar un altre text diferent, amb un títol diferent. Abans s'enfocava molt més a l'aprofitament de l'excedent i la nova proposta enfocava més a la reducció. Llavors, al juliol de 2018 va haver-hi un període per presentar esmenes a la totalitat per part dels grups parlamentaris. Al febrer del 2019 va tenir lloc el debat a la totalitat. Això vol dir que la iniciativa va arribar al ple del Parlament sense cap esmena a la totalitat, llavors va passar el text, diguéssim, que es va aprovar, o sigui, va passar. I a l'abril de 2019 van tenir lloc les compareixences al Parlament, per part de les diferents entitats i sectors afectats per aquest text, per aquesta proposició. Llavors, al juny de 2019 es va publicar en el butlletí oficial del Parlament de Catalunya les esmenes a l'articulat, a la totalitat no, perquè no va haver-hi cap esmena a la totalitat, però es fa una esmena a la totalitat vol dir que es presenta un text nou. En aquest cas no, va passar aquest debat a la totalitat, però sí que els grups parlamentaris van presentar esmenes a l'articulat. Llavors van anar article per article i van presentar les seves esmenes. I aquestes esmenes es van publicar al juny del 2019. Llavors, a finals de 2019 i a principis de febrer de 2020 va tenir lloc el debat de les esmenes en ponència per part dels diferents grups parlamentaris. Llavors, es van diguéssim, votar les diferents esmenes que s'havien presentat al juny, es va treballar el text i finalment, que això quan vam fer la jornada del 7 de febrer no havia passat, però a finals de febrer es va publicar l'informe de ponència, resultat d'aquest treball en ponència dels diferents grups parlamentaris. Llavors, aquesta és la presentació actualitzada perquè a finals de febrer de 2020, o sigui la setmana passada, si no recordo malament, es va publicar al butlletí oficial del Parlament de Catalunya el dictamen resultant de la votació de la Comissió de Treball, Afers Socials i Famílies. Això vol dir que ja hi ha un nou text, diguéssim, millorat respecte al text de febrer de 2018, publicat, i aquest és el text amb el nom de dictamen, que és el que es votarà demà al debat final. Llavors, que si hi ha acord, s'acabarà aprovant la llei. No sé si m'he explicat bé, perquè també em costa a mi aquesta nomenclatura parlamentària, però això, si teniu dubtes després ho comentem. Llavors, això és una imatge de quan va tenir lloc el debat a la totalitat, que vam participar totes les entitats, i aquí hi ha la diputada d'Esquerra que va defensar el posicionament, si ho veieu. Llavors, això també ho he actualitzat respecte a la jornada anterior, perquè en la jornada anterior encara no s'havia publicat aquest dictamen, per tant no sabíem molt bé com s'acabaria configurant la proposició de llei. Però com que ja el tenim,
Ara us faré un petit breu resum destacant els aspectes més claus, diguéssim. Llavors, dir-vos que aquest dictamen, aquesta proposició de llei, prioritza la prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari en origen davant la redistribució dels excedents i ho fa al llarg de la cadena alimentària, des de la producció primària als consumidors. A diferència de la llei francesa o italiana, aquesta llei vol abordar tota la cadena alimentària i prioritzar la prevenció en origen, és a dir, que no generin aquestes pèrdues i malbaratament davant de la redistribució dels excedents. Llavors, en aquest sentit, és una llei pionera. Estableix obligacions a tots els agents de la cadena alimentària. Entre d'altres obligacions destaco les tres que considero que són les més importants, que és la de disposar d'un pla de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari, mesurar i informar anualment sobre els nivells de generació d'aquestes pèrdues i malbaratament d'aliments i adoptar mesures pertinents per aplicar la jerarquia de prioritats que estableix la llei. Aquesta jerarquia, que podeu veure en el text de la llei, prioritza la prevenció en origen, en segon lloc la utilització per a alimentació humana i animal, en tercer lloc, davant d'altres usos com podria ser compostatge, etc. Llavors, després, també imposa obligacions específiques pel sector de la restauració i l'hostaleria. Destaco les dues més rellevants, que és que el sector de la restauració i l'hostaleria haurà de facilitar al consumidor que es pugui endur sense cap cost addicional els aliments que no hagi consumit i informar d'aquesta possibilitat de manera clara i visible al mateix establiment, preferentment a la carta o al menú. I utilitzar envasos per traslladar aquests aliments que no s'hagin consumit, que siguin aptes per l'ús alimentari, reutilitzables, compostables o fàcilment reciclables i admetre que el consumidor pugui portar el seu propi envàs. Llavors, també estableix una sèrie d'obligacions per a l'administració pública i la resta d'entitats del sector públic. Entre les més rellevants destaquen incorporar en els contractes públics i convenis de gestió de serveis relacionats amb la gestió d'aliments clàusules per prevenir les pèrdues i el malbaratament alimentari, crear un sistema d'informació per recollir i analitzar les dades resultant de la quantificació de les pèrdues i el malbaratament alimentari, que aquestes obligarem els agents a que quantifiquin, llavors l'administració haurà de recollir aquestes dades i també l'administració haurà de fer un pla estratègic de prevenció de pèrdues i malbaratament alimentari a nivell de govern. I aquest pla es farà en col·laboració del Consell Català d'Alimentació, que és un organisme adscrit al departament, que és el que haurà d'impulsar aquest pla. Llavors, també hi ha una sèrie de mesures de suport i foment, entre les que destaquen el foment de la recerca i innovació, campanyes de sensibilització, foment de bones pràctiques comercials al llarg de la cadena alimentària, etc. Vull dir que no les detallaré totes, però també les inclou el text. Són mesures de suport i foment tant per les empreses com per l'administració pública. I, finalment, també un aspecte innovador és que regula l'espigolament. No sé si ho coneixeu, però l'espigolament és una pràctica que consisteix en recollir els aliments que han quedat al camp després de la collita, llavors es recullen, diguéssim, i es distribueixen a bancs d'aliments, s'aprofiten aquests aliments que el pagès no ha pogut comercialitzar moltes vegades pels baixos preus, per temes estètics, etc. Llavors aquesta llei regularà l'espigolament. Llavors, com s'ha treballat aquesta proposició de llei des del govern? Doncs el Departament d'Agricultura ha estat responsable de la comissió interdepartamental, on han participat els diferents departaments de la Generalitat de Catalunya, i durant aquestes reunions de la comissió hem fet moltíssimes reunions per elaborar esmenes tècniques en aquesta proposició de llei que després s'han traslladat als membres de la ponència. I també s'han realitzat reunions sectorials amb els diferents actors de la cadena alimentària per tenir en compte el seu posicionament, tant sector primari, indústria, distribució, restauració, tercer sector. Hem fet un treball escoltar els diferents interessos i trobar aquest punt mig per elaborar aquestes esmenes tècniques en el text. Els departaments que han participat, el Departament d'Agricultura, Salut, el Departament de Treball, Afers Socials i Família, el Departament de Presidència, el Departament d'Empresa i Coneixement, concretament la Direcció General de Comerç i també l'Agència Catalana de Consum i, per suposat, l'Agència de Residus de Catalunya. Aquí són alguns exemples de les reunions que hem fet durant aquest procés, el 2008 i sobretot el 2019 hem fet nombroses reunions
no ha estat fàcil, perquè és un tema molt transversal, amb multitud d'interessos, llavors trobar aquest punt ha estat complex. I ja està, pel que fa a la llei i ja està, si tenim preguntes després ho parlem. Llavors res, dir-vos molt ràpidament una mica l'estratègia que tenim des del departament en aquesta matèria. Treballem en 5 àrees d'actuació: coneixement, sensibilització, accions de prevenció i reducció, promovem accions de prevenció i reducció, marc normatiu, hem estat analitzant tots aquests aspectes normatius, i també governança compartida a través de la comissió interdepartamental. Intentem buscar sinergies i compartir entre els diferents departaments sobre el tema del malbaratament alimentari, i això ho fem alineats amb els objectius de desenvolupament sostenible. I res, llavors dir-vos que tenim un butlletí que es diu Butlletí Profit dels Aliments, que també fem difusió de temes d'actualitat sobre aquest tema. Tenim un document també que estem treballant per l'aprofitament dels aliments, que elaborem cada any, on també ja trobareu dades i les diferents tasques que fem des del departament. El 16 d'octubre fem una jornada d'actualitat també, on cada any intentem portar ponents sobre els temes més innovadors sobre el tema. Tenim la pàgina web, i després destacar que des del DARP, amb la col·laboració del CREDA i també la implicació del sector, hem elaborat una guia per implementar un pla de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari, adreçat a les empreses agroalimentàries. Llavors, en aquest sentit, dir-vos que ens hem avançat a les obligacions previstes dins de la llei, i aquesta guia pot ajudar precisament a les empreses a fer aquest pla que inclou la llei. Llavors, en aquest sentit, també tenim previst fer una sèrie de seminaris per ajudar les empreses a aplicar aquests plans a tot Catalunya. Demà en farem el primer a Barcelona, a ECOC, i tenim previst fer-ne també a Tarragona, Girona i Lleida. I ja està. Llavors també hem fet un dossier tècnic sobre el tema i anem fent. I ja està. Moltes gràcies. Sector del camp, o sigui... Sí, el sector específicament per prevenir les pèrdues alimentàries al camp, tal com està en el text. No la indústria, diguéssim, agroalimentària, com a tal, contenidors de rebuig alimentari, això... Tal com està, ara mira'm si em corregeix-me, però jo diria que tal com està en el text es contempla només la pràctica al camp.